L'Institut de Puig-reig va oferir ahir a la tarda una xerrada a càrrec de l'economista Josep Manel Busqueta, membre del Seminari d'Economia Crítica Taifa. Josep Manel Busqueta és autor del llibre L'hora dels voltors, la crisi explicada a una ciutadania estafada. Un llibre que pretén posar el focus de manera didàctica i intel·ligible, analitzar les raons de la persistència de la depressió tant des d'un punt de vista global com a escala dels països catalans i mostrar com aquesta crisi s'està convertint en l'excusa perfecta per agenollar tota una societat als peus dels poderosos. Busqueta també fa més palesa que mai la necessitat inajornable de cercar alternatives a un sistema fracassat, profundament injust i insolidari per part de totes aquelles persones que aspiren a viure en una societat de persones lliures i a no ser tractades com a mercaderies. La xerrada va ser escoltada per joves que al final van poder preguntar.